Memòries líquides és un espectacle cultural i de memòria col·lectiva que reivindica els espais d'aigua com a espais de memòria col·lectiva i la bugada com una feina imprescindible en el manteniment de la vida. És un espectacle amb lectures, poemes, cançons, fotografies, roba estesa i amb lectures inspirades en Federico García Lorca, Mercè Rodoreda, Neus Català, Trinidad Gallego, Virginia Satir i tants altres artistes que s'han inspirat amb l'aigua, amb la bugada, amb les gotes de la pluja, etc. La Pepita Ferrer, que és la meva tieta del Pago a Subirats, sempre diu que mai ens podrem arribar a imaginar la feinada de les dones abans que l'aigua arribés a les cases. Doncs Memòries líquides és la veu de les bugaderes i una festa major de l'aigua a la que us convido a assistir.